ya cruzaremos. No vaig fins de cap, eh? Això petitona.
moltes gràcies i esperem que no sigui la darrera vegada de tenir-vos aquí entre nosaltres. Moltes gràcies i seguim a la festa, no? El que vull dir és que, com diu la senyora alcaldessa, que no sigui l'última vegada que vinguem i moltes gràcies. I ara volem fer una entrega d'un obsequi, que és un volum del llibre de la colla, que és el primer volum. L'autor del llibre que no el tenim aquí, que és el senyor Molet Miralles, i fa més de 200 anys i molts anys que el castell existeix, però fa molts anys, al segle XIX, que es fan grans castells a Vilafranca i a més ara tenim la mina colla. He oblidat de saludar en el Val benvingut i moltes gràcies per compartir amb nosaltres aquests moments tan sentimentals. Gràcies.